ja va arribar, duia la trena embolicada, duia les calces a la mà. Eren les 12 ben tocades, el seu xicot la va cridar. Vine, Roseta, au cap a casa. Doncs ens ha semblat un lloc molt acollidor, amb un públic molt atent, i hem estat molt a gust, hem gaudit molt. Molt, quan el públic el tens tan a prop, a nosaltres ens afavoreix perquè hi ha un contacte que... I a més el nostre tipus de cançons, que és una cançó que necessita, és a dir, no és un rock and roll, és una cançó popular que necessita el feedback i el contacte del públic, vaja, ens ha semblat molt bé, sí, sí. Deixa que et doni neta i una estimada a ta boqueta, i que ha de fer una nineta enamorada i tan boniqueta. Més que tots nina et faria, que fruit tindria cap cirerer. Quan la nit de Sant Joan és arribada, no hi ha noia que no estigui enamorada. Sempre jo crec que la vol, pues està rient ben de sol, per a dir-li ple d'amor a l'estimada. Ja aquella raja sirena, excisadora. Amb el feedback amb el públic hem estat força contents, sí, sí. Al principi hi havia poca gent, és a dir, estava una miqueta, diguéssim, hi havia espais buits, però en acabat s'ha anat omplint i molt bé, molt bé. Hem estat molt a gust i molt contents. Since it's been here, here comes the sun. Jo crec que vivint el que estem vivint, una que hem fet avui, que és la Fira Ferotge, que, com has dit, el concert, que va estar composat l'any 75 pel franquisme, però avui en dia està totalment vigent. Exacte. Efectivament. Subscric la cançó. Doncs mira, un que conec poc, però que quan l'he vist en directe m'ha marcat molt, és el Pep Botifarra, que precisament va estar aquí a la Fondarella fa uns anys, i el vaig veure, i recupera cançons del País Valencià, i ho fa Pep Jimeno Botifarra, no? Si no recordo malament. Sí. Doncs vinga, tu dius el Pep Botifarra, jo, sense marxar dels Països Valencians, del País Valencià, vaja, diré el Xavi Sarrià, perquè avui escoltava el seu nou disc i m'ha agradat força. El Canto del Mar, la platja. Jo ho tinc pendent, Aquí, a la platja. Actuar al costat del mar. Per això jo també, per això ho dic. Està bé. Pot semblar una mica egocèntric, però al final d'un concert, quan t'aplaudeixen i el públic, un concert que ha agradat, jo crec que és... Bueno, és el resultat, suposo, de la feina ben feta i l'agraïment del públic. I l'agraïment del públic, sí. Jo diria aquest i afegiria també el moment abans de començar, que es barreja tot. Una mica de nervis, una mica de pessigolleig a la panxa, però sí, aquests dos moments. Home, en aquest cas... Tot el que sigui sobre taula sempre és més visual, sí, pels components, diguéssim, que compartiu la menja o la taula, sí, és important, sempre sobre taula. Primer sobre taula i després, en tot cas, sota taula. Sí, les coses boniques sobre taula, diguéssim, això mateix. Jo braves, sap greu, però braves. Jo, malauradament, també diré braves perquè els caragols m'agraden, però no és que en sigui un superfan. Ostres, difícil, Hòstia. Jo potser folk, em tiba més, Doncs, hi estarem d'acord. Sí. Folk té més energia, té més esperit rock and roller.
depèn quan. Però principalment... Jo platja. Jo també a platja. Però si volem tocar el cantó al mar... Toquem a maneres. Sí, toquem a maneres. Un desig. Home, que el nostre projecte i la nostra amistat duro i perduro al llarg dels anys, que puguem fer coses molt boniques i que ens ho passem molt bé i disfrutem molt i sobretot donem a conèixer música popular a la gent que no l'havia sentit mai. Teu? A nivell de grup estic d'acord i a nivell de país, doncs l'última cançó que hem fet, que tinguem sort i que no prenguem mal. Tot el que tinga cotxe que pot a Can Corrent i se'n vagi a la platja, a la torre o als hotels, l'alcalde s'encarrega fent-nos tots els pedals de la fera ferotge deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixi després, si per culpa la fera arriba rec algun terment. Ni cotxe ni un carrer, em vaig trobar aquell dia a la fera en el carrer, tremolant i mig mort, ai Déu, redeu la fera! I em veure tan... Bueno, agraïm de veritat i de tot cor a la gent de l'organització del Coet Estiu, perquè hem trobat un festival molt ben muntat, molt coherent, en tot moment hem estat molt cuidats i... Malauradament no el coneixíem, però... No el coneixem, malauradament, hem vist que és veritat. hi ha unes actuacions... Però unes actuacions amb molt... Qualitat. Sí, amb qualitat i hem estat, sobretot, molt a gust. I felicitats. I felicitats i que per molts anys ens puguem veure junts. Nosaltres a l'escenari i vosaltres a l'organització. Salut! I fins la gent de casa quan entra el braç alçat, tremola que tremola quan entra el braç alçat, tremola el veïnat que és de fusta tal com cal, aparteu les criatures que és de fusta tal com cal, perquè així no es pot fer anar.